dues mocions que voldrien ser tractades davant dels fets ocorreguts el passat 1 d'octubre i ser l'oportuna fer-ho avui i molt més endavant, proposaria al plenari que aquestes dues mocions fossin admeses fora d'hora del dia, tractades en tràmit d'urgència i debatudes exactament en aquest procediment un cop aprovada l'urgència, si és el cas. S'admet que es puguin tramitar aquestes dues mocions en tràmit d'urgència. No hi ha cap objecció. Per tant, s'aprova per unanimitat entre les dues mocions en tràmit d'urgència. Ràpida recuperació física
i també moral, perquè com, o emocional, perquè com dèiem abans, o dèiem abans en la intervenció en l'inici, doncs segur que hi ha un dany que no es pot mesurar des del punt de vista físic, però aquest patiment emocional segur que també queda en el record de molts dels presents en els col·legis aquest diumenge. Per altra banda, exigir la retirada dels efectius policials que han vingut només amb aquest propòsit aquests dies per portar a terme doncs, els fets que denunciem. Reconèixer, per altra banda, l'actitud absolutament cívica i valenta de tota la gent que va participar en aquesta jornada, ja que en cap moment van respondre amb violència a les càrregues que patien alguns dels col·legis i van tenir en tot moment un comportament absolutament cívic i digne. I, per altra banda, doncs, també demanar que, com ja s'està començant a produir amb algunes notícies d'aquest dematí, però demanar que hi hagi la mediació i el suport de les institucions europees per preservar aquest dret que clarament diumenge va quedar demostrat que tenim els ciutadans d'aquest país a decidir el nostre futur. I per tant, amb tot això, doncs, sumar-hi la manifestació de que estarem al costat d'aquelles institucions, d'allò que decideixen les institucions catalanes, el govern català i el Parlament de Catalunya. Gràcies, senyor president. Ara sí, intervencions al respecte. Una moció de dues, tres, quatre. Té la paraula el senyor Parlament. Moltes gràcies. No començaré per anar ràpid amb el Partit Socialista i votarem que no, per diferents motius. Primera, per vergonya aliena, segona, per procediment, tercera, perquè no hi ha cap camp de presó, tercera, perquè fa tant de la voluntat que es presentava les urnes, quan com vostès tenen la voluntat que es presentava les urnes, principalment els anovalistes per tot el món. Per tant, és molt contrari a l'Ordre Socialista. Quan parlem de l'altra moció, vam presentar una esmena un afegit, un punt que volíem que també es declarés el senyor Millo persona no grata de la nostra demarcació. El senyor Millo fa uns quants minuts ha dit que l'actuació policial del 7 d'octubre va ser impecable. És la paraula que ha utilitzat el senyor Millo. Se'ns ha dit que no es podia acceptar aquesta paraula, aquest afegit per equilibris o no me'n recordo, però bé, acceptem que no s'accepta. Volíem proposar un altre afegit, a Violeu, entenem que no es pot agradar, que era també declarar persona no grata del Borbó Felip VI. Podrien semblar que són propostes treballades, que no eren a compte, però que són propostes que altres municipis de la nostra pròpia demarcació, no governats per la CUP, o del propi país, no governats per la CUP, és a dir, altres grups polítics han proposat, han defensat i han votat a favor. Independentment, doncs, no, entenem que no és possible, llavors no diem res més. A partir d'aquí, intervenció. Al passat, segons el cas Salvo, 893 persones ferides al 7 d'octubre, 58 de les quals a les Terres de l'Ebre, 42 de les quals al Camp i al Baix Penedès. Segons el Departament d'Ensenyament, les destrosses provocades per la Policia Nacional i la Guàrdia Civil als nostres centres d'ensenyament es valoren en un total de 314.000 euros, dels quals 35.000 al Baix Penedès i al Camp. Segons aquesta xifra de Déu, segons el Ministeri d'Interior espanyol, el fet que hagin vingut aquí Guàrdia Civil i Policies Nacionals a acollinar-nos a nosaltres ha costat a tota la ciutadania, és a dir, a les nostres pròpies posades, pràcticament 32 milions d'euros. No sé si tenim nou capacitat, jo no la tinc, les etiquetes són 32 milions d'euros, són moltíssims més. Doncs això ens ha costat que vinguin aquí a acollinar-nos. Dit aquestes tres dades, agraïm fermament poder debatre qüestions independentistes o que tenen a veure amb el procés independentista amb aquest plenari, en un moment que es parla de la democràcia i la llibertat d'expressió, a nosaltres ens pertoca recordar que hem presentat 3, 4, 5 mocions al cap de 2 anys i que, segons diferents criteris i filtres, no han arribat al plenari. Per tant, agraïm fermament a poder debatre-ho. Nosaltres també en aquest moment entenem i condemnem fermament que el fet que no hagin arribat les mocions a debat en aquest plenari no és una qüestió administrativa o jurídica, perquè són mocions, com he dit abans, que s'han pogut presentar amb altres ajuntaments, sinó que és una qüestió simple d'equilibris partidistes i d'estabilitat d'aquest propi govern. Abans el senyor Ballesteros parlava que ell no acostuma a intervenir gaire en el plenari, ni en la pròpia diputació, que tota la raó del món, que el senyor Ballesteros no ha vingut a intervenir a fer política. Vostè ha vingut a treure diners per projectes faraònics, a les que no tenen res a veure amb les necessitats de les persones, com era el cas de Jocs per Mediterrani, de Mediterrani 2017, 2018 o 2019.
ajuntaments, d'ajuntaments, quan després tenim alcaldes, alcaldesses, també diputats d'aquesta legislació, que han d'anar a declarar fiscalia i se li fa cap permís. Podria preguntar com és que una persona tan important a la nostra demarcació, com el senyor Poblet, el tal de la Caseta, el president de la Diputació, no ha pogut anar a declarar. No vull saber, m'agradaria més saber l'opinió de la senyora Montserrat Carreras, alcaldessa de Conill, que sí que ha pogut anar a declarar. L'opinió del senyor Matos Palicià, el tal de la Reus, diputat provincial, que sí que ha pogut anar a declarar. El senyor Lluís Soler, diputat provincial, el tal de la Pepa, que sí que ha pogut anar a declarar. M'agradaria saber què pensen del poc suport de la Diputació en aquests moments. Entenc que no m'ho podran respondre, com a mínim públicament. El passat 20 de setembre vam demanar, després de la detenció de 15 alts càrrecs de govern, vam demanar aturar l'activitat institucional per la situació d'excepcionalitat que estava vivint al nostre país, aquesta part del nostre país. No va arribar a resposta de l'home oficial, vam haver de venir a una junta de portaveu per demanar què pensàvem. La resposta va ser que el moment d'excepcionalitat no era prou. Doncs, deixi'm passar de broma, com diuen els nostres majors, si la situació d'excepcionalitat no és prou, que veu un rempari. Perquè, Déu-n'hi-do, la situació no és prou excepcional. No avui, ja el vam comprendre amb la resposta de fins als càrrecs del govern. No hem acabat, però això és prou greu. I parlant de situacions greus, deixi'm que denunciï públicament. Senyor Jaime Miriam, assessor del grup municipal, aquí present, assegut a primera fila, va sortir per la porta d'aquesta legislació, la porta principal d'aquest edifici de la legislació, 5 policies de paisà el van seguir des d'aquesta porta fins al carrer Bar, 3 carreters enrere, el van acudar, van escorcollar el cotxe, li van robar 500 cartells, li volien prendre una samarreta sobre els procés, li volien prendre una gorra, i li van fer mofa, van proximar, i van ridiculitzar perquè portava un set de dormir. I preguntaven on van amb aquest set de dormir, i saben on anava? Anava a defensar els col·legis. Doncs aquí, amb aquesta porta d'aquesta diputació, vam tenir 5 policies de paisà seguint un treballador d'aquesta casa, que és un assessor d'un polític, i el van seguint del seu cotxe. Per tant, això no és que sigui excepcional, és que això és gravíssim. I deu dir-ho. Com dèiem, agraïm poder parlar d'això. Podem parlar també dels policies allotjats en un creuer al port de Tarragona, aquesta ciutat de la Diputació de Tarragona, en podrem parlar. Heu vist les imatges com és quan surten ovacionats de diferents municipis on la gent crida a por ellos? Som conscients que aquella gent té formació mínima i que quan diuen a por ellos vol dir a per nosaltres? Som conscients? Això no és excepcional, això no és greu. Bé, nosaltres hem, a vegades no, potser no ho sembla, nosaltres fem poques condicions, nosaltres no estem aquí per fer millores de política social o per canviar diferents, per fer modificacions sense fer, nosaltres estem aquí per acabar amb un sistema que genera 4 equips i milers i milers i milers de pobres, estem aquí per nacionalitzar la banca, avui un bon dia per parlar-ne, nacionalitzar sectors estratègics, sectors productius, nosaltres estem aquí per això i no ho hem fet. De fet, la gran majoria de propostes que hem fet en aquesta legislació, com he dit al principi del meu discurs, la gran majoria de propostes no són nostres, són propostes que els vostres grups polítics han proposat o han aprovat en altres ajuntaments o diputació. Per exemple, fa poc estàvem parlant de la diputació de Tarragona, seria espais de votació pel proper 1 d'octubre, en municipis o l'Ajuntament no col·laborada, en el cas de Tarragona, a final de la demarcació. Doncs aquesta proposta no és nostra. Aquesta proposta la pot portar i aprovar el govern de la Diputació de Tarragona, que com aquest seria millor. Crec que no estàvem estimant tant d'acord en aquest sentit. Per acabar, fem una crida explícita a Convergència i Unió, govern d'aquesta Diputació. No és suficient en fer declaracions, en grans propostes, en fer-se fotografies a les portes, no és suficient. Els diem, els demanem, des de la nostra oposició, els diputats amb aquesta Diputació, trenquin el govern del Partit Socialista. Hi ha una declaració de força suficient aquí perquè hi hagi un canvi de govern. Fins i tot nosaltres assegurem que no serem molèstia. La situació és prou greu. Canviïn de soci de govern, intento com a mínim, nosaltres farem un pas enrere, un pas al costat, digues-ho com vulguis. Tanmateix, agafem el compromís escrit amb el punt 7 d'aquesta declaració, defensar la democràcia, defensar la voluntat popular fins a les últimes conseqüències. Les institucions, al costat del poble, no hi ha res més fora que la primera persona al poble, a nosaltres, que aquest procés no ha de tenir cap nom propi. Senyor Roset, l'interpel·lo directament a vostè. El senyor Poblet està de tornar, l'obtenir de dretes. Vostè no. Faci un pas endavant, faci vostè el pas de declaració de forces. A nosaltres ens podrà tenir costat. Molts altres ajuntaments i molts governs ens hi tenen, que no ens hi tenien fa 3 mesos. El de Reus, per exemple, ens ha tingut aquest dit al seu costat. Faci un pas al costat, faci un pas endavant. Disculpi, a partir d'aquí, última frase. Si vostè es posa la cara, nosaltres posarem el cos i tot el que faci falta.
Té la paraula el senyor Rubén Viñoles, per posicionar-se. Gràcies, president. No porto massa en política i crec que fins i tot gent d'aquest plenari que porta molts anys i no haurà tingut moments en aquests mai. I desitjo que no els tornem a visitar, haguem de tornar a viure. A mi, igual que qualsevol persona que tingui dos llibres, no em va agradar el passat. Òbviament que no em va agradar. I realment que la violència mai és solució. Només policia a Catalunya no és la solució. I les imatges que vam veure ni són edificants, ni ajuden a construir un consens de diàleg, i d'això els puc afirmar que en això estic d'acord. Per això el primer que vull dir també és que les persones que van patir lesions, també aquestes dades que donava el CatSalut, i també els 33 agents que van patir ferides, que tothom és millor. Perquè al final per mi tots són persones. M'és igual el que pensi, el que cregui, m'és igual. Al final tots són persones. Jo he llegit les dues mocions. La de Convergència i Esquerra entenc que fa manifestacions que no són suficientment ajustades en aquell moment. La moció del PSC farà abstenció per un motiu. Parla un dels punts de depurar responsables polítics que van coordinar. Va ser un jutge, com ho diguem. Va ser una ordre judicial, no va ser una ordre política. I això no excusa que l'actuació fos com a mi m'agradaria que hagués sigut. Expressions com la de Aporellos, quan sortien i no oblidem, són unes imatges que la pot repetir mil vegades. No per això deixen de ser el mateix nombre de persones que van dir aquesta bajanada. Aquesta tonteria de Aporellos. Perquè no s'oblidin que també els que no som independentistes també som en Catalunya. També ens sentim catalans. I no oblidin que, per exemple, aquest diputat que els parla no voldria ser l'altra part del món, perquè per mi la millor part del món és Catalunya. I m'estimo la meva llengua, m'estimo la meva cultura, m'estimo les meves tradicions. I no per això tampoc has d'odiar Espanya. Aquesta és una realitat que nosaltres, i jo sé que moltes independentistes no odien Espanya, no ho sé. Hi ha una part, sí. També la gent que és contrària a independència, també és invejanals, per exemple, com la Corellos. Però també hem hagut nosaltres de sentir coses i les sentim a diari i encara que sigui estrany, parlaré a favor del senyor Ballesteros. El senyor Ballesteros, he sentit com li deia, assassino. O que ell és responsable de l'1 d'octubre. Per què? Perquè no va cedir als espais per l'1 d'octubre, com van fer la majoria del municipi també de 100.000 habitants. Per això és un assassí, per això ell va ser el que va fer les càrregues policials. No té absolutament res a veure. I és més, pensar que algun dels que estem aquí estem a favor de la violència amb qualsevol de les seves expressions per solucionar qualsevol assumpte, més igual, encara que tinguis tota la raó del món, mai la violència ha de ser la solució i a més aquesta demostrat que la violència mai ha portat cap solució. Entenem des del nostre grup que hi ha dos interlocutors immobilistes, dos interlocutors que no volen parlar. I amb pena, els que estem enmig sentim aquestes declaracions. Un dia rere l'altre. I estem cansats. Jo estic cansat. I ens agradaria que la gent parlés. Òbviament, tenim dos interlocutors, com deia, que no són els més idonis per portar-ho a terme. Des del nostre grup entenem que una de les solucions, una possible solució, seria convocar eleccions autonòmiques. Convocar-les perquè es pugui votar. Votar en urnes, amb garanties, i al final és una oportunitat per totes dues parts. Tots podrem defensar el que creiem amb unes garanties d'unes eleccions democràtiques. I per acabar, repeteixo, a ningú li pot agradar el que va passar amb l'octubre, perquè l'1 d'octubre va perdre tot. Senyor Ballesteros, per la paraula. Gràcies, president. Mirin, jo no entraré, com és obvi, en desqualificacions personals. I no hi entraré perquè no vull cap protagonisme que no em mereixi, perquè
jo tampoc penso, ho he defensat sempre, a diferència del mig, que com pitjor millor. Jo penso que com millor, millor per tothom. Dit això, ja he presentat, evidentment, el contingut fonamental de la moció. I no només el reitero, sinó que faig alguna consideració de l'import. I és que, més enllà de les legítimes discrepàncies, més enllà de les picabaralles, que poden ser polítiques o institucionals, més enllà de la polèmica, més enllà de tot això, que són legítimes, insisteixo, que poden ser institucionals, que poden ser socials o polítiques, hi ha la convivència. I la convivència ha patit. I ha patit el dia 1 d'octubre, va patir abans i ha patit després. I és responsabilitat de tots i totes, dels que estem aquí i dels que no estem aquí, ajudar a cosir-la, no a presumir. I amb aquest ànim i amb aquest esperit, és amb el que el grup socialista de la Diputació presenta aquesta moció, avantposant l'interès de defensa d'una situació injusta, de dol i dany a les víctimes, efectivament, físic, però també moral, a tot l'home. I és per això que hem pogut ser durs amb la condemna, ara i abans d'ara. Jo, de fet, ho vaig ser a les primeres hores del diumenge dia 1 d'octubre, perquè és absolutament important. No ho podem fer. La desproporció no es pot fer. La violència gratuïta no es pot admetre. No es pot admetre especialment com bé de forces de seguretat. No es pot admetre. De cap de les maneres. I això no té matís. No té cap matís. I la nostra solidaritat expressada en molts moments directament als afectats i expressada de manera col·lectiva per molts de nosaltres, no dir per tots, totes, no té pel·lícules, no té matisos, no té voltes, no té viaranys, no té dreceres. Només té una, que és la condemna total i absoluta, personal, col·lectiva, política, pública i institucional, que és el que estem fent aquí. I per nosaltres, el dret a ser tractat d'acord amb els drets humans és absolutament fonamental. Dit això, reiterem el que dic la presentació de la moció en nom del meu grup. Fem una apel·lació oral. Ja sé que no està bé. Sé que probablement no és aquí. Sé que probablement no promet grans aportacions o objectius de caràcter social o polític. Però és necessari. I tots, independentment del que pensem, totes sabem que avui és més necessari que ahir i que, dissortadament, demà serà més necessari que avui. Diàleg que provoqui una negociació. Sí. Diàleg que provoqui una negociació. Amb mediació o no, el nostre partit se'l veu. Probablement no som els millors qualificats per fer-ho, però ens hem ofert. Ens hem avançat. Hem donat un pas endavant. Malgrat les crítiques, malgrat els xiulets, i malgrat algunes desqualificacions. No deixarem d'intentar. Insisteixo, sabem que no és un discurs aquí. Sabem que no és un discurs fins i tot afalagador o encoratjador. Però és el camí que finalment aportarà solucions. És des d'aquest sentit estrictament de rebuig a la presència, de suport a les víctimes que van patir directe o indirectament, de recolzament a la lliure expressió democràtica. Quan ens vam jugar, la nostra resposta ha estat en l'exercici de la llibertat d'expressió. Cal hem de respectar tots i tots. Finalment, insisteixo, la relació al diàleg i a la negociació. Moltes gràcies. Gràcies, ministre. El senyor Aspa.
aquesta moció del PSC ha provocat doncs, un debat intens, bastant entre el grup d'Esquerra Republicana de la Comissió. Evidentment, i tots els que veiem, som conscients de que precisament els senyors del PSOE, en la part lenta de la llengua, no són un exemple per als candidats. Són un exemple de les González, de les problemes, de les declaracions, evidentment tampoc ho acaba sent el Pedro Sánchez, malgrat que al final, quan ja passen els fets, fa les declaracions que fa. Evidentment perquè necessitem o necessitaven algú més, que és una lectura més constructiva, no tant de que parlem del senyor Rajoy, sinó que podia fer altres històries, altres coses que si en saben que ho podem pensar realment, un partit d'esquerra, democràtic, una tradició històrica que s'ha impressionat de fa més d'un segle, evident tot això, pensant que això seria, seria bo. Pensant també que tindrien també tota la sensibilitat, una posició una mica més, més contundent davant de certes declaracions dels partits polítics, evidentment també pensàvem que, com a gent, que s'ha des de l'any, si no recordo malament, l'any 76, quan els fets de Montjuïc van hi haure l'associació dels diferents grups socialistes de Catalunya, alguns van estar per allí, però moltes, o sigui, bastant joves, però moltes, necessitàvem alguna cosa més. Per tant, estem en aquest dilema d'intentar veure un partit que sempre ha sigut un referent per a moltes en aquest país, com realment al final doncs, no té la posició personal que hauria de tenir en aquests moments. Vale? Voldríem que vostès fessin un esforç una mica més gran. Jo sé que és demà molt. Sabem que és demà molt. Voldríem també que vostès aquí parlen de la voluntat d'expressar democràticament a les urnes, evidentment, amb anys, també, un govern va sorgir en un mandat que, normalment, com són, però, com són les urnes, expressava la voluntat del que té una majoria al Parlament de Catalunya. I, evidentment, això s'ha de respectar. Evidentment, això s'ha de respectar. Per tant, això és la part, diguéssim, una mica negativa que podríem parlar. Però també vostè parla de diàleg, parla de convivència. Parla de moltes coses d'una tradició socialista que evidentment ha existit, existeix i existirà. I parla de les diferències. I s'han de respectar. I evidentment també creiem que evidentment ha de ser així. Però també s'ha de respectar quan la convivència, o aquesta convivència, n'hi ha uns que han estat molts anys a les trinxeres, perquè realment no era el seu moment polític, el seu moment de la història, per tant, quan ens volem posar les urnes, quan ens volem posar les urnes, el que volem és que vostès poguessin personalment recolzar aquesta idea, perquè havia de ser així, com no només s'expressa, lliurement. Per tant, això, per altra part, també vostè parla de moltes coses, no? Recolució de responsables polítics, encara que no sé, hi ha una sentència del tribunal, evidentment, sempre un responsable polític, un responsable operatiu, que ho deixo, ordre, evidentment estem d'acord també en que és sempre necessari la convivència i sempre necessari el diàleg. I nosaltres, en aquest moment, amb la predisposició, nosaltres estem aquí per sumar en aquest projecte que durant tants i tants anys, que durant tants i tants segles, estem per sumar gent de bona voluntat. És gent, esperem, estem convençuts que vostès estem de bona voluntat. Per tant, nosaltres en aquest moment ho refindrem perquè vostès puguin tirar endavant la seva moció política. Moltes gràcies. Gràcies, senyor. Té la paraula, senyor president. Sí, per al·lusions. Senyor Fernández, malgrat vostè hi té tot el dret, faltaria més perquè amb ús de la paraula els diputats poden dir allò que creguin convenient, la meva opinió és que s'ha equivocat d'auditori i de contingut i de discurs. Qualsevol altra cosa que avui no sigui el que toca en aquesta moció desvirtua el moment. I avui el que parlem aquí és de recolzament als afectats per les càrregues del dia 1 i de denúncia dels culpables polítics d'aquestes càrregues. Qualsevol altra cosa fa un mal favor en aquest propòsit. Introdueix elements col·laterals que desvirtuen i minimitzen els dos fets importants de la moció que es porta a consideració.
d'introduir els mateixos discursos que cregui convenient, però aquest és el meu pensament. Respecte a la resolució primera, la que ha presentat el grup socialista, s'ha anunciat un vot en contra. Entenc que hi ha els vots a favor del grup que la presenta i la resta d'abstencions. És així? Moltíssimes gràcies a tots i a totes.